Amb la posada en escena de l'obra Crim qualificat a càrrec del grup de teatre de l'Associació Cultural de la Falla El Canet, sense el concurs de teatre Junta Local Fallera de Cullera, Ciutat de Cullera. Pel que fa a l'obra, de l'actor i director teatral Joan Rosquelles, es planteja un misteriós i sorprenent crim que involucra a diversos personatges sospitosos. Alguns dels protagonistes parlaren a Cullera TV de l'obra i de com havia estat la seva preparació. Bé, l'obra que m'he llegit s'anomena Un crim qualificat, Eh, som uns quants personatges, l'obra consisteix en, una, en, un es, en un es, una parella de nòvios que està vivint eh, recentment junts i que bé, tenen uns quants problemes, Apareix, apareixen unes coses estranyes de la casa, un electricista que, que suposadament és qualificat però no ho és i bueno, està, està a la tibetida, la veritat. Quants personatges més o menys eh, hi sigo l'obra i com ho heu assajat? Eh, bueno, tenim, eh, no sé si són set o vuit personatges, i bueno, amb ensaiat i conforme es desenvolupa de l'obra, doncs, pues, veure. No sé. Alguns, per exemple, sou la primera vegada que pugeu dalt d'un escenari, eh, interpretant un paper. Eh, com està l'experiència fins ara. Pues la veritat és que l'experiència ha sigut molt motivadora. Eh? Ho recomano, jo ho recomano. És molt divertit, sí que es fa un poquet, pues, lògicament, cansat, perquè molt, molt, que la majoria de gent treballa, i, però bueno, si ens agrada, és una experiència nova i una experiència que hi ha que fer-la. La veritat és que sí. No m'arrepentis que en absolut. Este certament teatral que finalitzarà el proper 25 de febrer ha patit un retard degut a les obres de millora efectuades al Saló d'Actes de la Casa de la Cultura. Els actors comentaren com han patit este canvi de dades. No ens no ha suposat cap, cap malentès, no? però sí que empatirem patirem en un principi, no? perquè tu ja tens una previsió de quan vas a fer l'obra, i evidentment, però no, no passa, no passa res, no ens no, no passa absolutament res. Eh, ja per últim, eh, este premi, eh, este, este certamen de teatre és molt desitjat per algunes falles perquè s'atorguen guardons, no? Eh, creus que cre penseu que això el fa més competitiu entre les comissions? No, bueno, jo per lo menos nosaltres eh, venim així a, a fer l'obra perquè ens agrada i, i és algo que ens, ens divertix i no, no sé, la competència no, no troba algo com un factor motivant. Minuts abans de començar, com us sentiu? Pues la veritat és que un poquet nerviosets, que jo m'imagino que serà el normal. Així que esperem que siga tot bé, que la gent s'ho passi superbé i que arribi moltíssim. El concurs continuarà dimarts 11 amb la falla al raconet que posarà en escena que fem de la mare. Dos dies més tard, el dia 13, el torn és per a la comissió de Sant Antoni que representarà l'obra Toc Toc. I el diumenge, 16 de febrer, continua la falla al Raval amb la peça com l'esparreguera. L'endemà és el Tor de l'Ataúd, que interpretarà Ria i Amarga. El 18, el port actuarà amb l'obra Trampa Mortal, i el 19 de febrer ho farà a la Vega amb l'obra Còmplices. Ja el 20 de febrer, la comissió Pla Alboralla posarà en escena La meua dona és el llanterner. El 24, el Passeig escenificarà l'obra Bebé, i posarà el punt final, la Falla Xúquer, el 25 de febrer, amb la representació de la peça Taxi. Les obres comencen a les 8.30 de la vesprada i l'entrada té un preu de 3 euros.